Creiem que la formació professional és un element estratègic per donar respostes a les persones des del punt de vista de les eines que els permetin el seu desenvolupament personal i la seva inserció laboral i social. No? I al mateix temps la formació professional també és un element important que contribueix al desenvolupament econòmic de les societats, millorant les capacitats d'innovació, d'aportació als processos de creació de riquesa. Per tant, ens preocupa el que passa o pugui passar a la formació professional. I la realitat avui és que estem constatant dia rere dia que estem immersos en una campanya molt de màrqueting en relació a la formació professional. El govern de la Generalitat, sigui el Departament d'Educació, sigui d'Ensenyament, sigui a vegades el Departament d'Empresa i Ocupació, parlen molt de la formació professional, de que si hi ha un increment d'alumnes que s'apunten a la formació professional, de que si hi ha la formació professional dual, però quan rasquem una miqueta ens quedem únicament i exclusivament davant d'una campanya de màrqueting. Avui el professorat de formació professional està veient empitjorades les seves condicions de treball i quan els professionals de l'educació veuen empitjorades les seves condicions de treball, això acaba revertint amb la qualitat de la pròpia formació. La situació dels alumnes s'està empitjorant, les ràtios d'alumnes a les aules està augmentant i quan les ràtios dels alumnes a les aules està augmentant hi ha dificultats també perquè els processos de coneixement, d'aprenentatge puguin fer-se de manera òptima. Les tasses d'abandonament creixen i és perillós que les tasses d'abandonament creixin precisament en moments com aquests on sabem que els nivells d'atur juvenil són molt alts i vol dir que darrere aquest abandonament no hi ha inserció laboral, sinó que hi ha simplement, possiblement, exclusió social i per tant és una situació també de perill, o que els nivells de graduació amb titulacions de formació professional no acaben d'assolir, diguéssim, els nivells que tenim. Nosaltres tenim un contacte molt directe amb els centres i amb el professorat i estem detectant doncs, una confusió, un abandonament del professorat, no? perquè aquests reptes dels que es parlen en els mitjans doncs després no es veuen materialitzats ni reben cap suport. Com deia, estem en un context molt complex, tenim unes taxes d'atur juvenil i absolut elevadíssimes, un nivell mitjà de qualificacions molt baix respecte al nostre entorn i això es concreta doncs, amb que titulacions de grau mitjà, per exemple, doncs, hi ha un 9% de titulacions en la població adulta actual a Catalunya contra el 33% de la mitjana de l'OCDE. No? Nosaltres detectem, a més que s'hauria d'ampliar les places d'estudis de grau mitjà i que aquesta capitalització de coneixement d'aquest 45% de les persones que treballen i que no tenen acreditada la seva competència laboral, doncs només se li pot fer front amb un procés continu i permanent i únic d'acreditació.